A Montroi ha obert este migdia Melazar, la primera cooperativa de productors valencians de mel de la terra. De moment són 30 socis de molts racons de la comunitat, amb 20.000 ruscos i una producció de 500.000 de quilos de mel de qualitat. El objetivo sería defender nuestras mieles exclusivamente. La miel de azahar y de romero tienen nombre a nivel mundial. Somos apicultores trashumantes que andamos por toda España y defenderemos la miel nacional, evidentemente, que es lo que creo que para eso se ha hecho esta cooperativa. Un ofici mil·lenari cada dia més modernitzat. Cada vegada que comprem mel d'un productor nostre, estem protegint l'ecosistema, estem ajudant a polinitzar els nostres camps. I això és insubstituïble. La mel se pot importar de Xina, de qualsevol part del món, però el que no se pot importar és la polinització. I per això tenim que defendre els nostres productors en cooperatives com Melazar. Un terç de la dieta humana procedeix de la polinització realitzada per les abelles. Per això ara volen que les abelles i l'apicultura siguin declarades Patrimoni de la Humanitat.